amics i amigues d'Apple-Droid. Avui anirem a fer la prova més divertida. Ens han deixat l'Xperia Z, com podeu veure està aquí. Sí, que d'aquí poc tindrà l'anàlisi a la web. I aquí hi ha un cubo d'aigua. Com sabreu, aquest mòbil es pot mullar. Sí, molts us preguntareu per què serveix. Sí, podeu enviar whatsapps des de la dutxa i piular des de la dutxa. I ara farem la prova d'or. El tirarem dintre l'aigua i veurem com funciona. Després el traurem, clar. Bé, preparats? 1, 2, 3. Podeu veure, està aquí. Podeu mullar perfectament. Traiem de l'aigua. I funciona a la perfecció. Podeu veure, s'ha d'aixecar bé perquè si no després està una mica el tacte difícil, però el més important és que tanqueu bé aquestes potetes que hi ha per aquí, perquè si no el mòbil es pot deixar de funcionar. Tornem a tirar l'aigua, deixarem. I aquí el teniu, l'Xperia Z, amb la prova d'aigua superada a Apple-Droid. Tot i més a appledroid.cat.